Avui al Tu Denuncies destapem tot el que s'amaga al darrere de la requalificació del miniestadi. Ahir, precisament, més de 300 persones van sortir pels carrers de Barcelona a manifestar-se. Eren els veïns de les Corts. Què és el que està passant? Que el pacte pot ser imminent. Estem parlant de la requalificació de terrenys per a aquest miniestadi. Alessandra Martín, bona nit. Bona nit, Miquel. Com estàs? Molt bé. Els treballadors d'Spanair que han convocat una vaga, atenció, indefinida a partir del proper mes d'agost. Amb la finalitat d'expressar el seu rebuig de l'actitud inamovible que té l'empresa cap a la negociació del trasllat d'aquests treballadors de Palma a Barcelona. Més coses, els treballadors del rotatiu La Vanguardia es manifesten contra la direcció d'aquest diari després de veure fracassades les negociacions de l'ERO. A banda d'això, avui també hem conegut, atenció, que la paeria premiarà als lleidatans que utilitzin les deixalleries municipals. Volem ser el teu altaveu. Aquesta nit, amb nosaltres, en directe a plató, tenim l'Adela Agelet. Adela, bona nit. Bona nit. Ella és representant veïnal del barri de les Corts. Adela, vostès precisament ahir dimecres van fer una manifestació, més de 300 persones van sortir al carrer per protestar sobre i de què? Quin és l'interès del Barça? Doncs és modificar la qualificació urbanística d'aquest espai, d'aquests equipaments, i donar-li la possibilitat d'edificar pisos. Vostès per què no estan d'acord amb aquesta requalificació de terrenys? El barri de les Corts no té, podríem dir-ne, un escreix d'equipaments. Al contrari, estem en dèficit. I llavors el que entenem és que si arriben nous veïns, l'únic que passarà és que hi ocupen aquesta zona, s'ocupa aquesta zona, doncs aquest dèficit que ja tenim es veurà augmentat. Però també pensem que potser el tema aquest no està tancat perquè la posició ciutadana és molt important. Suposo que vostès a dia d'avui ja han manifestat la seva queixa a l'Ajuntament. Sí, està manifestada. El que nosaltres no hem vist encara a l'alcalde. El primer malestar és que vinguin amb un conveni tancat amb un projecte de 1.600 habitatges. I nosaltres amb uns dèficits ja totalment quantificats i clars. I llavors nosaltres diem una demora, primer parem, seiem tots a taula, veiem primer tot aquest habitatge lliure que hi ha en aquests moments, com es gestiona, i en tot cas després parlem. Pensem que hi ha un problema de fons que primer cal aclarir. La segona qüestió, veure si aquesta requalificació és d'interès ciutadà i, tercera, procedir sense crear ni un major dèficit en un districte ni... Però vostè creu que això els podria afectar creant un major dèficit al districte de les Corts? Està claríssim, està claríssim, perquè, esclar, si la gent ve a viure a les Corts i no té els equipaments que... Clar, però després igual amb l'increment d'aquesta gent, d'aquests nouvinguts que podrien arribar, després sí que ja l'Ajuntament igual de Barcelona es posa una mica les piles i diu, aquí fa falta cosa. A veure, és que aquest valor, aquesta cosa que fa falta, aquesta cosa sí que ja ells l'han plantejat, però és una cosa que a nosaltres ens resulta insuficient. Ens falten escoles bressol, ens falten escoles d'EGB, ens falten residències d'avis, ens falten equipaments esportius. Entre l'administració i els ciutadans. Després també hi ha d'altres persones aficionades, per exemple, al Futbol Club Barcelona, que sí que veuen amb bons ulls aquesta requalificació de terrenys perquè pensen que tots aquests milions que injectarà el club els servirà per millores, per fitxatges, per fer un club encara millor. Sí, però entenem sempre que això és un club, encara que pot donar moltes alegries. Sí, que és un club privat, evidentment. Exactament. És a dir, per exemple, en aquests moments, dintre del que som la gent del moviment veïnal, no som anticulers. No hi ha un afany revanxista contra el Barça. És un problema de ciutat. Adela, ho hem de deixar aquí. Nosaltres fem una breu pausa per la publicitat. Amb nosaltres estava la portaveu del grup veïnal i ens havíem quedat en la pregunta: si això segueix endavant, vostès què són capaços de fer? Bé, nosaltres, en principi, la nostra feina és convèncer. Convèncer l'alcalde, convèncer els grups polítics. Tot just, jo crec que hem començat. Per una part, crec que consideraran
diguem, el rebuig dels veïns en aquest projecte. La segona és que els socis de govern que tenen, els socis naturals, que poden ser tant Esquerra com Iniciativa, han dit que no recolzaran l'alcalde en aquest camí i potser tot plegat faci que aquest tema pugui prendre un altre caire i unes altres possibilitats d'aproximació a les reivindicacions veïnals. Adela, per anar acabant, a mi m'agradaria que aquesta nit també aprofités les càmeres del Tu Denuncies del nostre programa. Si tingués davant, cara a cara, l'alcalde de la ciutat de Barcelona, Jordi Hereu, què li diria com a portaveu de tot el grup veïnal de les Corts? Doncs primer hem de seure, hem de veure què necessita el barri de les Corts, què necessita la ciutat i després ja veurem l'oportunitat de recalificar o no. Gràcies per estar amb nosaltres, bona nit. Molt bé, gràcies a vosaltres. A tots vostès, ara arriba un dels moments més importants. Com sempre, sortim al carrer, al nostre pulsòmetre. Al nostre pulsòmetre, avui, com sempre, sortim al carrer, avui parlant d'un tema molt interessant. Alessandra. D'una proposta que ha fet Ryanair i nosaltres hem sortit al carrer novament per preguntar-los: vostè viatjaria dret per pagar menys? Jo crec que no, perquè primer que deu ser molt pesat i després que tampoc crec que la reducció del preu fos molt més gran que anar assegut. No? Bueno, jo crec que sí, que si hi ha l'oferta, té que haver-hi oferta per tot. Si hi ha oferta sentats i de peu, vale. Encara que es digui Anchoas Air, es igual. De pie en un avión de manera ninguna, porque el hecho de estar sentado es una cuestión de seguridad. Alessandra. I amb nosaltres per analitzar aquest pulsòmetre i totes les seves respostes tenim avui amb aquest banc el senyor Jordi Joan, ell és director de Relacions Institucionals i de Comunicació d'Spanair. Bona nit. Hola, bona nit. La proposta de Ryanair, no sé si Spanair com s'ho va prendre. Home, s'ho va prendre rient. Colzats. Coneixes algun avió, alguna línia aèria en algun lloc que no vagi acordada la gent amb el cinturó? És a dir, jo no. I és possible que algú pugui anar de peu acordada al cinturó? Vull dir, Ryanair, que fa una molt interessant i interessant aposta comercial, aconsegueix a vegades llançar idees com aquesta. Parlant de les companyies low cost, ens hem de sentir més insegurs amb una companyia de low cost que amb una companyia, per exemple, com Spanair? No, això també és veritat. Això, el rumor que diuen la gent, no, és que posen la benzina exacta per arribar al lloc i, clar, si et passa alguna cosa ja no pots tornar perquè és aquesta manera que estan abaratint els costos. Aprofito també, evidentment, igual que dic una cosa, dic l'altra, tampoc totes les companyies, inclús les de low cost, són companyies molt segures, no s'ha de dir una cosa ni l'altra, pots ficar-te... S'utilitzen avions més antics o...? No, passa és que al final t'acaben cobrant d'una altra manera, no? És a dir, per exemple, si vols portar l'equipatge, doncs al final te'l fan cobrar i llavors acabes pagant més per portar l'equipatge que el que havies pagat si anessis per una altra via. Jordi Joan, moltes gràcies, director de Relacions Institucionals i de Comunicació d'Spanair. Moltes gràcies. Gràcies per estar aquesta nit també per aclarar-nos una mica la situació no tan dramàtica com s'havia presentat des d'un començament que pot patir al mes d'agost. Bona nit. Bona nit, gràcies. Volem ser el teu altaveu. Envia'ns les teves fotografies o imatges i denuncia el teu cas. Ara, durant els minuts finals del programa, sempre ens agrada viatjar, desplaçar-nos cap a la seva localitat i veure tal i com estan les coses, Alessandra. Doncs anem a veure la primera fotodenúncia. Aquest és un art urbà que a molts sí que ens agrada, però d'altres menys si l'art urbà s'ha quedat plasmat amb una furgoneta. A part, el grafiti no és tan maco com els que tenim aquí, vull dir que almenys li podien haver fet alguna maco. Anem a la segona fotodenúncia, anem ara a Lleida. És una fotografia presa als Florejacs, al nord de la Segarra, a les 8 de la tarda. Com pots veure, hi ha una fumarada. Anem a parlar ara d'una altra fotodenúncia. Anem ara a Santa Coloma de Gramenet, perquè, com pots veure, aquest piló, veus, el piló del mig l'han torçat. Vagi bé, adéu-siau.